Un centenar de professionals i alumnes del sector de l'hostaleria i la restauració del territori van participar aquest dilluns a la Fundació Alícia, a la jornada de formació del Gremi d'Hoteleria i Turisme del Bages. Aquest any la jornada ha reflexionat al voltant del paper del vi als restaurants i ha tractat altres aspectes com l'oleoturisme, els certificats de qualitat turística i la cuina ignasiana del projecte Manresa 2022. La taula rodona Restaurants i Vi analitzava el paper dels vins als establiments de restauració, moderada per la sommelier i periodista Sílvia Colell. Comptava amb la participació de l'enòleg i president de la Deopla de Bages, Joan Soler, i el sommelier Josep Pelegrín, millor sommelier d'Espanya de l'any passat. Tots els participants van demanar de manera unànime acostar els vins al gran públic sense complexos, amb un llenguatge planer i de manera directa. L'enòleg Joan Soler reconeixia que la carta de vins és una eina d'identificació del restaurant que ensenya quina voluntat tenen i explicava quin era el camí perquè finalment els vins del Bages estiguin a la carta de tots els restaurants. La majoria de restauració mitjana alta de la nostra comarca ja ha incorporat els vins de la nostra comarca, no només per la qualitat, sinó pel discurs que això aporta en el restaurant, amb tot el concepte de producte de proximitat, també d'identitat que li reporta un restaurant de gamma mitja alta. Llavors ara obrim un altre procés, una altra línia, en què creiem que seria bo de trobar la manera creativa de que els nostres vins també poguessin entrar amb una presència determinada, o sigui amb el dia copes o d'una altra manera en la restauració més normal de menús entre 9 i 12 euros, per exemple. Hem de trobar la manera d'acostar-nos i també un altre lloc de consum de vi amb què estem apostant molt des de la denominació d'origen, que són les vinoteques. Pelegrín afegia que els sommeliers són bàsicament cambrers i venedors. Coneixen el producte al màxim i han de ser capaços de transmetre'l als clients. S'ha fet molt, però falta per fer. Falta fomentar molt més aquest coneixement, però no coneixement del món del vi en si, sinó aquesta, que la gent tingui claríssim doncs, precisament això, no? Què hi ha darrere d'una ampolla. Com? Doncs anant als cellers, coneixent on neix el vi, coneixent la persona que hi ha darrere d'aquell vi, qui el fa, com el fa. Vull dir, que la gent conegui molt més l'origen d'aquest producte, coneixent-lo més, la gent se l'estimarà molt més i li vindrà molt més de gust parlar-ne. I llavors, estant aquí al Bages, conèixer molt també el passat vitivinícola de casa nostra i les possibilitats de present i futur que tenim. El president del Gremi d'Hoteleria i Turisme del Bages reiterava la necessitat de creure en les possibilitats del territori, sense complexos i, sobretot, coneixent els atractius. Farà que tenim d'anar junt la gastronomia, el que és l'alimentació, el tomàquet, els cigrons, el vi, l'oli i tot junt, i que quan vingui la gent a aquest territori trobin una identitat i un producte d'aquí de la zona i que indudablement el vi és el que m'ha recorregut a fer i el que més camí ja ha recorregut, perquè està més que demostrat que és una qualitat importantíssima i que tenim de continuar pues, defensant tots els productes de la terra perquè realment són de qualitat. Un dels moments àlgids de la jornada va ser l'exhibició de cuina protagonitzada pels cuiners Jordi Llobet, xef del restaurant Lo, amb una estrella Michelin, i Santi Cordón, xef del restaurant Trinquete de Tudela, a Navarra. Els dos cuiners van recrear el menjar que va consumir Ignasi de Loyola en el seu pas pel camí durant el segle XVI a través de les tècniques de cuina més avançades. Ell va menjar verdura perquè era pobre i avui mengem verdura per salut.